En el programa d'aquesta setmana, dins la secció Lliçons de Pits, ens ensenyaran a rectificar quan la bola té tendència a anar a l'esquerra. A la secció d'actualitat, anirem al Pitch Empat Portal del Roc, al Garraf, on es va disputar la segona prova de l'Scalaway Series 2015. El preparador físic Xavi Mainou ens fa un repàs de les darreres classes i encetem nova secció, Psicologia Esportiva amb la col·laboradora Berta Folk. I recordeu que al final del programa trobareu l'agenda de Pitch Empat. Hola, molt benvinguts a Franciac, a l'Escola Swing Factory. Ens trobem aquí amb la Montse, com sempre. Com estàs? Sí. Molt bé. Bé. Torno a estar aquí. Una cosa que et volia preguntar, com ha anat el tema del socket? Uah, estic supercontenta. Les teves lliçons m'han servit. Perfecte, te l'has tret. El socket me l'he tret. Vinga, vale. Hi ha algun tema que hagis de tocar, que dius, ara em passa això? Sí, tinc un altre tema, que és que me les emporto a l'esquerra. O sigui, van directes a l'esquerra. Lletres a l'esquerra. Vale, fem una cosa. Tirem una bola, Va. que així veiem què està fent aquest swing, Aviam. Vale. Aquesta és la bola que et surt directe a l'esquerra. Bé, és important, ara també l'has exagerat perquè m'ho volies ensenyar, però bueno, està molt bé. Hi ha una cosa molt fàcil, és molt bona pregunta aquesta, perquè això els dirà molt bé a molta gent que se'n va a l'esquerra, col·loca't en posició un moment. Quan estàs en col·locació, està molt bé, tot quadrat, els ombros, els peus, flexió, perfecte. Tot això ho estan aplicant bé. Agafa el pal, ara puja cap a dalt i para. Molt bé. Fins aquí tens un backswing correcte, hi ha un giro suficient, tenim l'espai suficient per picar la bola, però què feu vosaltres? Normalment aquest ombro i aquestes mans van juntes cap a l'esquerra i això fa que te l'emportis a l'esquerra. Vale. Això és el que vol dir quan diguem ens l'emportem a l'esquerra. Què hem de fer per evitar-ho? És simplement canviar la línia del swing. La línia no serà de fora a dintre, sinó la canviarem per anar més de dintre a fora. I una cosa que ens pot servir de molt és pensar que estires alguna cosa cap a baix. Fixa't que l'ombro ja no hi va. No. D'aquesta manera tu hi anaves amb tot. Per tant, la sensació única que hem de pensar és estirar braços i la inèrcia que porta el fet d'estirar ja ens farà canviar de línia. Ens sortirà una bola més de dreta a esquerra, que és la teva bola natural, i tornaràs a estar en swing. Marca el swing de prova, aviam si ho fas. Puja i si pares, i ara baixa, estirant. Vale. El pal ja t'ha sortit més cap a la dreta. Per tant, amb això evitarem el pull, que és la bola directa a l'esquerra. Una cosa més important, abans d'acabar, perquè tingueu en compte, si tinguéssim la contrària, diu, home, a mi em surten, exacte, directes a la dreta, doncs apliquem el contrari, vol dir que ens estem passant, que ens estem quedant a darrere. Col·loca't un altre cop en posició, pugem i parem, molt bé. Llavors, si la bola ens surt directe a la dreta, és perquè segurament el que estem fent és Balancejant. anant cap a dintre i buscant més aquesta línia cap a fora. Doncs el que hem de fer és buscar el contrari, intentar anar més directes i no tant per la línia de dintre. D'aquesta manera us podeu autocorregir, i això és molt important. Marcar sempre la línia, vale? Molt bé. Bueno, Posarem en pràctica. ara si ja apliques això... Buah. Serà perfecte. Bueno, esperem que us vagi molt bé i ens veiem al pròxim programa. Gràcies, Montse. Ens trobem al Pitch Empat Portal del Roc, a Vilanova i la Geltrú, a la comarca del Garraf, on aquests dies s'està jugant la segona prova dels Scalaway Series. La
La jornada del 30 de gener es va haver de suspendre i aplaçar motivat per l'avís de Protecció Civil per la previsió del fort vent que hi hauria a la zona i la recomanació que es feia als ajuntaments era de prohibir activitats a l'aire lliure. Finalment, la jornada aplaçada es va disputar el passat 6 de febrer amb total normalitat. Callaway ja fa un parell d'anys que va començar a col·laborar amb temes de pitch and pad, vam començar col·laborant amb l'equip de Badalona durant 2 anys. Llavors aquest any hem decidit anar una mica més enllà i col·laborar amb el rànquing EPA, perquè creiem que és un rànquing que al final té molt d'èxit, ha tingut molt d'èxit, la gent li agrada molt. I nosaltres des de Callaway volem apostar pel pitch and pad. Callaway Series Ranking EPA 2015 és una prova que va començar inicialment l'any passat, era el Ranking EPA, que va tindre molt d'èxit, i aquest any amb la col·laboració de Callaway el que es fa és un circuit de 4 proves que es juga a 4 camps diferents i es crea una classificació acumulada on hi ha classificacions de diferents categories, entre elles Scratch, Handicap i per diferents col·lectius, tant a categoria absoluta, sènior i femení. Es juga en la modalitat EPA, és a dir, en camps d'un recorregut màxim de 1.200 metres, i cada forat com a màxim pot fer 90 metres. Pel que fa al nombre de pals, només es poden fer servir 3 pals. La limitació de pals genera que el jugador hagi de ser més creatiu en el joc i fer una bona elecció prèvia de pals en funció del tipus de camp. Segons la distància, haurà de fer un cop sencer o 3 quarts de cop. En funció de la precisió i control de cada jugador de les distàncies amb els pals, aconseguirà millors resultats. El fet de portar 2 pals no condiciona massa, perquè les distàncies ja són més reduïdes i amb 2 pals pràcticament pots fer tot el recorregut. A no ser que ja faci dies de vent com avui, que bateixes més, però en principi es fa bé. Quan hi ha vent és molt complicat. Jo crec que en mides amb vent es podrien deixar jugar amb 3 pals, almenys. Pots tenir un pal com de comodí per algun forat que és molt difícil que sigui molt llarg. Callaway Series és una que ens fa molta il·lusió, és una que espero que a la gent també del pitch and pad li agradi, i poder posar els 4 noms als 4 tornejos que hem posat, la veritat és que és una que ens fa molta il·lusió també i que espero que a tothom li agradi molt. Els primers jugadors de les Callaway Series Ranking EPA 2015 jugaran una plaça per a poder participar al Campionat d'Europa individual, que es jugarà a l'agost a Holanda. Un altre al·licient és que els millors jugadors de cada categoria tenen opció a guanyar premis en metàl·lic. Home, jo crec que hi ha més participants en el rànquing EPAs que en l'altre. Primera perquè hi ha calés i possiblement perquè les EPAs són més fàcils que llargues, que mides llargues. Pot ser que jugui més gent per això. Principalment perquè juguen els millors jugadors de Catalunya i pots competir contra ells, i un al·licient molt bo també que des de fa ja 2 anys que hi ha diners pels millors classificats. Les Callaway Series és una que ens fa molta il·lusió, és una que espero que a la gent també del pitch and pad li agradi, i poder posar els 4 noms als 4 tornejos que hem posat, la veritat és que és una que ens fa molta il·lusió també i que espero que a tothom li agradi molt. La Callaway Series Ranking EPA 2015 es pot participar a cada una de les 4 proves individualment, amb la qual es puntua per aquella prova, es té dret als premis propis d'aquella prova i fins i tot al sorteig de material de Callaway per aquella prova, i després hi ha una classificació acumulada on tenim la classificació de les 4 proves, on puntuen les 3 millors d'aquestes 4 proves, sempre en una categoria general i després a les subcategories tant sènior, femení, handicap, en scratch i absolut.
els jugadors de cada prova participen també en el sorteig de material Callaway per mitjà d'una rifa al final de cada prova. El material serà entregat en la darrera prova de les sèries. També és important recalcar que nosaltres des de Callaway anar amb la Federació Catalana de Pitch and Putt ha sigut també una garantia de seguretat. Les coses estan fent molt bé i per nosaltres, com a marca multinacional, anar amb vosaltres també ha sigut alguna que ens ha fet decantar per estar segurs de fer aquesta inversió i aquesta col·laboració. Marçal Morer, del Pitch and Putt franciac, es va imposar davant dels 309 participants amb un gran resultat d'11 pars i 7 birdies, que fa un total de 47 cops. Va fer birdie als forats 4, 6, 8, 12, 15, 16 i 18. En segona posició va quedar el jugador local Felicíssimo Aparicio, amb un cop més i guanyador de la categoria sènior. La tercera posició amb 50 cops va ser per al Marc Lloret, del Pitch and Putt Platja d'Aro. Pel que fa a la classificació acumulada després de la segona prova, encapçala provisionalment la taula en Jordi Serra, del Pitch and Putt Tenis Mora, amb 114 punts, seguit d'en Marçal Morer, amb 112, i en tercera posició el badaloní Manuel Amor, del Pitch and Putt Badalona, amb 102 cops. La propera i penúltima prova de les Callaway Series serà els dies 20, 21 i 22 de febrer al Pitch and Putt Castelló, Empúria Brava. Hola amics, benvinguts a aquesta nova secció del programa de Tigrina edició Pitch and Putt. Durant els propers programes parlarem de l'apassionant món de la ment aplicada en el nostre esport. Contem per això amb Berta Folk, psicòloga esportiva i coach. Hola Berta. Hola. Moltes vegades ens gastem diners en material de golf, en pals de golf, en classes de golf, però potser no ens en gastem amb allò que és realment molt important, que és la ment. És això el que parla la psicologia esportiva? La psicologia esportiva bàsicament estudia el comportament que tenen els esportistes en el moment en què practiquen el seu esport. Llavors, tant és important la part tècnica, moltes vegades tirem moltes boles, sortim al camp a jugar, pategem, però ens deixem de banda altres aspectes que també són molt importants, ja sigui l'àrea física, per exemple, també és important hidratar-se bé, tenir una bona salut, tenir uns hàbits saludables. També és important la part tècnica, com entreno un camp, com jugo un camp, on tiro, on haig de tirar, haig de mirar els obstacles, haig de tenir moltes coses en compte perquè ens surti bé un cop. I aquí no ens podem oblidar de la part mental, que també té una funció important, perquè molts de nosaltres, a vegades, quan estem competint, o estem molt nerviosos, o no sabem per què estem fallant sempre algun cop, i llavors ens centrem molt en allò i no estem pensant en el que realment tenim que concentrar-nos en aquell moment. Llavors, la psicologia esportiva una mica el que ens ajuda és a donar eines de treball per poder millorar aquests aspectes. I a qui va dirigida la psicologia esportiva? Qui la necessita, aquesta ajuda? Doncs en principi la necessitaríem tots els jugadors, perquè tots hem tingut situacions en les que ens hem trobat que ens faltava aquell plus per seguir endavant. Llavors, tant en els més petits, començant a treballar amb els valors que aporta l'esport, i com a persones més grans també, treballar totes les variables psicològiques que poden influenciar, com poden ser la concentració, l'atenció, l'activació, perquè moltes vegades arribem a un torneig i com que no podem donar el 100% de nosaltres, i això per què és? Això és 100% mental, llavors això també s'ha de treballar. I en què ens ajudaran al nostre esport? Doncs en el nostre esport, bàsicament,
primer de tot hauríem de detectar quins són els nostres punts psicològics més fluixos per potenciar-los i donar-los importàncies, treballar-los i que acabin sent punts forts. Ja sigui els nervis, moltes persones que estan al TI de l'1 estan molt nerviosos. I els nervis, en el fons, si nosaltres no som capaços de controlar-los i ens controlen ells a nosaltres, tenim un problema, perquè no ens deixen actuar com volem actuar. Llavors, treballar totes les variables, donar-los la importància que tenen i entrenar-les, igual que ens entrena la part tècnica, la física com la tàctica. Hem sentit a parlar moltes vegades de percentatges. Quin percentatge té la nostra ment en el nostre joc? Hi podríem posar un percentatge? A mi em costaria posar-li un percentatge perquè crec que tot és un comú de circumstàncies i és un comú del que és la part tècnica, la part física, la part psicològica i la part tàctica. Llavors jo ho repartiria bastant el 25% per cada una de les coses perquè tot és important i té el seu pes. Doncs molt bé, Berta, molt interessant aquesta introducció en aquesta nova secció. En els propers programes intentarem entrenar la nostra ment per ajudar-nos a jugar molt millor en el nostre esport. Molt bé, moltes gràcies. El primer que farem és estirats panxa avall. Sempre donarem variacions, perquè de les variacions podem treballar, si notes que és massa intens, doncs podem fer una mica més bàsic, més fàcil, d'acord? Ella està aguantant ara, està treballant el transvers, que són les fibres musculars que venen així en diagonal, que ens aguanten el paquet abdominal, i aleshores, a la vegada, ell intenta respirar enviant el melic cap a dintre, cap a la columna, és a dir, cap amunt. Cada bufada que fas, quasi ni et preocupis d'agafar l'aire, només treu-lo i envies el melic cap endintre. Intentarem que no hi hagi massa curva aquí. Com ho portes, Gonzalo? Va bé? Sí? Vale. Arronsarem també una mica les cames perquè no incideixi la força a la zona lumbar, d'acord? Hi ha gent que patim de tema d'esquena, tenim que cuidar tota la posició. I què fem? Bufarem 30 vegades. Les 30 vegades enviem el melic, com dic, cap amunt i així acabem a l'abdominal. El treball que farem és important avui que utilitzem una goma elàstica, d'acord? Perquè són uns treballs que utilitzarem per la zona abdominal, per la faixa, però, com hem dit, amb un material extra, d'acord? Necessitem o dues persones, en aquest cas jo faré de víctima del seu treball, o podem enganxar aquesta goma a qualsevol pom de la porta o busquem un ganxo, d'acord? També es treballa amb espatlleres, es treballa amb una barana qualsevol que puguis passar-li la volta i aconseguir aquesta resistència que té la goma elàstica. En aquest cas començarem fent la simulació del swing, d'acord? Ell té la resistència agafada aquí, jo li faig la contra, prepara posició golf i faràs uns swings molt tranquil·lets de dalt a baix, quan vulguis. Perfecte. No tenim que oblidar que la seqüència del swing, el pitch and pad, treballa des de baix cap a dalt, és a dir que imitarem el swing de pitch and pad. Sònia, bon dia. Què tal? Hola, com estàs? Hola, molt bé. Quina dormideta, eh? Sí. Sí? Escolta, tu saps que estàs dormint una mica malament, de posició? Ah, sí? Sí. I com hauria de dormir llavors? Vols que ho arreglem? Vale. Vale? Doncs mira, aprofitant que tenim un coixí aquí, que l'hauràs perdut durant la nit, doncs el que farem és posar el cos de costat, tenim aquest braç que ja ens fa de coixí, perquè també pot ser que aquest coixí s'hagi anat per aquí i per allà, i tu et posaràs de costat. Perfecte. Aleshores, fixeu-vos que si jo no poso aquest coixí entre cames, doncs el que fa és caure una cama sobre de l'altra, moure el cap del fèmur i modificar la zona lumbar, la columna baixa. Aleshores, doncs, clar, dormim tantes hores que després la gent ens aixequem pel matí i diem oh, em fa mal aquí, em fa mal allà. Penseu que durant la nit la columna s'hidrata. Aleshores, doncs, si ens medim pel matí, creixem, o sigui, estem més alts que per la tarda. Durant el dia fem compressió, tant a nivell articular com vertebral. Aleshores, és importantíssim pels jugadors de pitch and pad, sobretot, que intentem dormir
en una posició la més ideal possible, la més còmoda, d'acord? I sobretot per la nostra esquena. Aleshores, Sònia, el que farem és utilitzar el coixí, perquè no caigui la cama sobre de l'altra, per posar-lo entre cames. I així aconseguim que aquesta separació que ara veieu sigui la que nosaltres tenim anatòmicament. És a dir, nosaltres no caminem pel carrer amb els peus tipus models, no? És a dir, sobre una línia, sinó tenim les cames separades. Quan dormim tenim que respectar aquesta separació. Automàticament ja hem pujat el cap del fèmur i hem alineat la columna.